Em dic Marina i he participat al meu ritme. Va ser una experiència molt xula. Al primer assaig, doncs, arribàvem i, clar, no coneixíem a ningú. Però ja a poca estona em vam agafar confiança, ens vam divertir, vam cantar, vam tocar i vam fer el tonto. Ens ho vam passar molt bé. Em vaig apuntar al teu ritme pels pets, perquè a la meva parella i a mi la primera cançó que ens va agradar en comú va ser Agost. Tant ell com jo tenim estils musicals molt diferents i va ser tota una troballa. Aleshores, el primer assaig, jo soc força tímida, així que el Lluís em va animar en tot moment a cantar més fort i a participar de forma més activa. Vaig apuntar perquè, una mica atret pel fet aquest de poder fer alguna cosa plegats amb els pets, que al cap i a la fi era un grup que havíem seguit d'adolescents, havia anat a molts concerts i fins i tot havia tocat alguna cosa en directe. I la veritat que va ser molt xulo, no? També amb ells molt fàcil. Doncs participar al meu ritme ha estat una experiència en general molt positiva. Llàstima que al final ha estat com aquest punt agredolç pel fet de no poder acabar els assajos i gravar l'estudi. Pel que fa als assajos, realment va haver-hi molt bon ambient des del principi, tothom estava en una actitud molt positiva, molt respectuosa i realment fent honor una mica al nom del projecte, no? Perquè sí que cadascú podia anar al seu ritme, aportar el que volgués i per tant ningú es sentia exclòs ni res per l'estil. I és molt divertit, no? Perquè vas assajar el primer dia, al principi fa vergonya, no? Però després, entre tots trenquem el gel i fas molts amics i t'ho passes molt bé. Per la gent que ens considerem músics de nivell, podríem dir, amateur, és una cosa que agraïm molt, que aquests petits projectes ens donin l'oportunitat de poder-nos expressar i de poder col·laborar també en projectes i compartir espai, assajos, idees, impressions, intercanvis i bones estones, no només amb altres músics del Prat, de diferents nivells, perquè aquí hi havia nanos des de 10, 12, 14, 16 anys, fins a gent que ja està molt més experimentada en el terreny de la música. Al segon assaig destacaria un moment que per mi va ser especial, que vam cantar amb el Joan intentant fer una versió una mica més rumbera del Bon Dia. I també destacar que el Marcel en tot moment va aportar moltes propostes i va estar molt latent a que tots estiguéssim bé. El segon dia d'assaig sí que va ser tot molt més fluid, potser tothom estava molt més deixat anar, sortien coses noves, ens vam atrevir a fer una mica diferent el tema i ja està, llàstima que va ser l'últim assaig que vam poder fer. Una altra cosa que volia destacar, doncs, la gran aportació que hem pogut fer tots i sense límits, sense limitacions, sense estar condicionats. De fet, la idea de fer la segona part de la cançó amb aquesta versió tan d'estil llatí, caribenyo, com ho voleu anomenar, doncs va ser molt ben rebuda d'entrada pel mateix Lluís Gavaldà, que va entrar en un moment a la sessió i va dir ostres, què està sonant aquí? A veure com rutlla això. I a partir d'aquí, a partir d'aquella mostra d'ànim que el mateix cantant dels Pets va donar envers aquella prova que havia sorgit gairebé com una broma entre l'Esteve Regales i jo mateix, doncs a partir d'aquí es va començar a desenvolupar una cosa completament nova. Clar, començava el confinament i no podíem anar a assajar. I llavors quan ens van dir que seguiríem des de casa em vaig posar molt contenta perquè, uau, hi havia ganes, no? I que ha estat una experiència molt guai i que la recomano molt. Llavors, no sabíem si podríem seguir fent el meu ritme, no? Perquè no sabíem quan acabaria. Llavors, ens van dir que el féssim des de casa, llavors vam agafar un lloc, una taula, un espai al balcó, a la terrassa, i vam gravar, vam tocar, el que ens tocava fer. I me sembla que ha quedat molt xulo. I,
Espero que us agradi.